thriller psicològic amb elements sobrenaturals que no amaga les seves influències. Amb un estil clarament inspirat en El silenci dels anyells i Sabent, la pel·lícula construeix una atmosfera inquietant, però sense aportar gaires elements nous al gènere. Malgrat això, gràcies a un bon treball tècnic i interpretatiu, el resultat final és satisfactori. El punt fort de la pel·lícula és, sens dubte, el seu repartiment. Melissa Rushborg i Martin Lawrence compleixen amb solvència en els seus papers, però és John Malkovich qui aporta la força interpretativa necessària perquè la història es mantingui interessant. Malkovich, en particular, dota el seu personatge d'una presència inquietant, demostrant un cop més la seva capacitat per interpretar figures enigmàtiques. A nivell tècnic, Gàbia Mental té una posada en escena cuidada. La fotografia reforça la sensació d'opressió i misteri, funciona molt bé. La música és un altre punt a favor del film. La banda sonora ajuda a intensificar la intriga i a subratllar el to fosc de la història. És una d'aquelles partitures que, sense ser especialment memorable, aconsegueix complementar perfectament l'experiència. El gran inconvenient de Gàbia Mental és que la seva premissa, per interessant que sigui, resulta massa familiar. La trama segueix els patrons establerts per thrillers psicològics clàssics i afegeix alguns elements sobrenaturals que, si bé aporten un cert encant, no acaben de ser prou innovadors com per diferenciar-la.